Del 16 al 19 de febrer es celebra aquí a Badalona la Copa del Rei de bàsquet, on la juguen els 8 millors equips classificats de la Lliga ACB. Però durant aquesta setmana també es celebra un altre torneig, que és la minicopa, i és que de la categoria infantil els 8, no són ben bé els 8 millors classificats, com era antigament, però sí els 8 equips que s'han classificat, la disputen aquí al pavelló de Llefià. La minicopa del Rei és un bon moment per veure futures promeses que un dia poden arribar a ser grans jugadors de bàsquet. Per exemple, algunes copes del Rei, des que es va començar el 2004 a Sevilla, hi ha hagut, per exemple, el Ricky Rubio, el Luka Doncic i molts altres. És una competició molt xula i aglomera molta gent que ve de tot l'estat per veure aquest torneig, ja sigui la Copa de Grans o de Petits, i és un espai o un moment on es troben moltes aficions. Per això, durant aquests dies, a tot Badalona trobarem fan zones a Llefià, aquí per exemple, a Montigalà, al centre de Badalona o al mateix Gorg, on a més de veure bàsquet hi haurà moltes activitats relacionades i activitats destinades a les aficions, per exemple la nit de dissabte. És un bon moment per veure bàsquet ACB, és un bon moment per viure el bàsquet, però per exemple en el cas de la minicopa és un bon moment per no oblidar que els jugadors i jugadores que l'estan disputant són canalla i encara estan en edat de formació, i per molt que competeixin no hem d'oblidar d'aquestes petites coses. Espero que gaudiu molt de la copa i les diferents activitats.